Hello and good morning, Perpinyà of Catalonia. I want to participate at the LipDub per defensar la llengua catalana. Le 31 de març al peu del Castillet o Perpinyà. Vine amb jo per defensar la teua llengua, la meva llengua. És molt important. If you are bonica with big tatas, call me. Please call me all the night. I també tot el dia. Call me, please. I love you. I want to fuck you.